Avui hem vingut al Col·le de la Font per a comprovar in situ les queixes que ens han adreçat a Compromís els pares i mares usuaris del centre. Hem vist in situ l'estadio de les temperatures que estan patint els nanos en les aules i avui, per exemple, han arribat a entrar a les 9 del matí en 34 graus i el que és pitjor, en l'històric hem pogut comprovar com a migdia arribaren a patir temperatures de fins a 38 graus dins d'una aula de primària. És una vergonya que els mestres tinguin que portar des a casa els ventiladors i és una vergonya que la consellera no prenga les mesures d'inversió suficients per a solucionar el problema. No és un problema d'enguany, també en juny, a finals de juny estan patint aquests problemes en les temperatures perquè és un problema estructural del centre. No és un centre fet per a un centre educatiu, no és un centre que reuneix condicions de ventilació per a ser un centre educatiu, és molt modernet, com tot el que fan estos, però, per exemple, les finestres no se poden obrir més de 45 graus i dins no hi ha ninguna ventilació. Estan suportant humitats del 80% i temperatures, avui la mitjana, de 33,5 graus. És una vergonya i anem a passar-ho a les Corts per a que la consellera prenga les mesures i a l'Ajuntament per a que faci la força necessària per a que això se du a terme.